Bon dia, què tal estan? Compte enrere pel canvi de temps que s'anuncia ja fa dies i que sembla que tornarà a deixar pluges generalitzades a les nostres terres el cap de setmana. Pluges que a més seran persistents, localment fortes i temporal de mar en tota la zona marítima. Per tant, molt atents els pròxims dies a la previsió meteorològica perquè la situació d'estabilitat que estem tenint ara mateix té les hores comptades i anem de nou cap a una situació de pluges. Podem veure la previsió de precipitació per als propers dies. Per avui destaquem que no hi ha pluja. De fet, comença a ploure a la zona de l'oest peninsular, on sí que ja comença a entrar el primer dels fronts, però a l'àrea mediterrània encara no. Demà ja serà probable que comencen les pluges a la meitat sud i vegem després demà, el divendres, el dissabte, vull dir, com estarà tota la zona mediterrània afectada per pluges que poden ser puntualment fortes i acabar acumulant més d'un centenar de litres en diversos observatoris de les nostres comarques. Respecte a la situació que hem tingut fins ara, res a veure amb aquesta previsió de pluges, una situació d'estabilitat on les boires han tornat a ser presents en bona part de les zones més fondes, també als observatoris de més altitud, la mar de núvols que es podia veure a Morella, imatge de Joan Amela, i també destacàvem a l'Olleria, a les comarques centrals, les boires que s'han format en les valls i fondalades. Una situació de calma, la que podíem veure al Grau de Gandia este matí, que també té les hores comptades perquè el temporal de llevant serà notable i afectarà tota la zona litoral a partir del divendres i al llarg del cap de setmana, associat a aquesta situació d'inestabilitat i aquestes pluges que esperem ja en un parell de dies com a molt. Situació a la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat, destaquem aquest front que està començant a travessar ja la meitat oest peninsular, s'han començat a produir les primeres pluges a l'oest, este front encara no ens ha d'afectar, avui es espera un dia de nuvolositat baixa, però encara no de precipitacions, a partir de demà serà quan comencen a canviar les coses. De fet, avui hem tingut una situació d'estabilitat amb les boires que han anat formant-se en aquests dies molt denses, molt persistents a la zona de la Vall de l'Ebre i també a l'interior peninsular. Boires molt compactes que s'han vist també puntualment a les nostres terres i temperatures que han deixat de nou gelades significatives cap al nord, 4 graus negatius a Vilafranca o al voltant de 3 per davall de 0 a Vistabella, l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa eren algunes de les més baixes. Un grau positiu enregistrat a Atzeneta del Maestrat, la mínima era de 7 graus a Vinaròs i a Onda i de 7,5 a la ciutat de Castelló. A les comarques centrals, les temperatures mínimes de la nit s'han situat al voltant dels 2 graus d'Utiel, del 0 de Titaguas i del 7,5 d'Alzira. 3 graus han registrat a Ontinyent i la mínima ha baixat fins als 8 a València i fins als 9 a Gandia. I cap a les comarques del sud, les temperatures més baixes de les últimes 24 hores entre els 0 graus del Pinós i l'1 del terme municipal de Villena, 5 han registrat a Alcoi, 8 a Alacant, 7 a Benidorm i 12 a Torrevieja. La previsió per als pròxims dies, per a demà i després demà, en la situació de l'anticicló, es troba a la zona de l'Atlàntic, la baixa que tenim afectant la zona del sud peninsular, els fronts successius que anirà enviant aquesta situació en superfície de baixes pressions, però en superfície també el que més destaca i el que és essencial per a tindre pluges fortes o persistents al nostre territori és una advecció de llevant, una entrada de vent de llevant humit, molt humit, amb molt de recorregut marítim que serà persistent i que farà que la situació s'inestabilitzi considerablement a la zona marítima. Vegem la situació en les capes mitjanes de la troposfera. L'altre ingredient que fa falta per a que ploga. S'aïlla una massa d'aire fred, estarà també afectant la zona del sud peninsular. En els pròxims dies tenim, el pas successiu de despenjaments en altura com este que veuen així, el més important, que serà entre dissabte i diumenge o dissabte, tal com es veu ara, que deixa precipitacions fortes o puntualment molt fortes a les nostres terres. Tots els ingredients per a començar a ploure a partir del divendres s'anirà generant ja la precipitació, però ja serà demà que puguem tindre les primeres pluges. De moment, avui, núvols baixos, sense possibilitat o molt escassa possibilitat de pluja, només a últimes hores podria ser que s'acaba escapant alguna gota cap al sud, però en general avui el que destacarà serà la nuvolositat, un dia de transició, núvols baixos que tindrem cap a la costa, però sense grans novetats encara. Demà ja comencen a canviar les coses, tot i que la situació o la situació més favorable a que ploga es donarà a la meitat sud del territori, ja tindrem un dia més ennuvolat, començarà a ploure especialment a les comarques del sud, a la zona del centre, més difícil que ploga cap a Castelló, però hi ha una clara tendència a aquestes pluges, a que els núvols vagin tapant el cel i les pluges es facin generals a tot el territori. De fet, divendres ja és un dia completament tapat, on parlarem d'aquesta nuvolositat que acabarà tapant tot el territori, pluges generals persistents
poden ser puntualment fortes. Atenció a la mar, que el vent de llevant serà molt persistent, serà moderat o puntualment fort, i en general també parlem d'unes temperatures que pujaran les mínimes en quedar el cel tapat i baixarà les màximes, un ambient de ple hivern. Els dies següents, molta inestabilitat. El dissabte hem d'estar atents a la previsió, sembla que podria ploure de manera considerable, acumular més de 100 litres per metre quadrat amb molta seguretat en molts observatoris. En aquest episodi de pluges, el dissabte podem tindre a tota la zona del centre, també cap a la zona litoral, precipitacions molt intenses, però en general pluja a tot el territori. És una situació de pluges generals amb la mar molt alterada a causa del vent de gregal i de llevant, que serà persistent, que deixarà temporal a tota l'àrea marítima. De fet, hem de dir que diumenge continuarà la situació de pluges i sembla que a partir de dilluns començaria a escampar. Tot això amb tota la precaució, perquè ja saben que aquestes situacions s'han de seguir dia a dia i pot ser que tinguem encara alguns canvis en els models meteorològics, però de moment sembla garantida la pluja per al cap de setmana, un canvi de temps important després dels dies d'estabilitat. Es deixem, com sempre, amb les imatges que ens fan arribar cada dia.